Un NFT simplement és un token no fungible, que vol dir que és un element que està certificat. En aquest cas nosaltres parlem d'obres d'art, peces, il·lustracions, pintures, vídeos, que estan certificats digitalment. Llavors són únics i per això tenen aquest valor. El valor d'un NFT al final és com qualsevol peça d'art. És el valor que el mercat li dona, que el comprador li troba, que té sentit en un moment donat, en un context històric. En aquest cas nosaltres estem en un context en què l'art digital està agafant molta importància, llavors tot i que sembli estrany, ara estem donant valor a peces digitals. Doncs nosaltres volem fer un esdeveniment que sigui un lloc on es trobin el món de l'art tradicional i amb el món de l'art digital i els NFTs i la tecnologia blockchain. Nosaltres el que volem és juntar aquests dos mons, que potser ara estaven bastant separats, que és el dels artistes digitals, les galeries, les entitats tradicionals d'art, etc. Llavors nosaltres el que volem és fer una tasca pedagògica, diguéssim, formar una mica la gent que no coneix el sistema de com funcionen els NFTs i l'art digital i fer que hi hagi una mica de comunitat. Sí, és una primera edició, però està clar que el que volem és continuar fent activitats, volem seguir fent coses durant l'any i, evidentment, si podem fer cada any una NFT Barcelona, segurament intentarem fer-ho. Realment, a Barcelona ara s'estan començant a fer moltes activitats relacionades amb els NFTs i el blockchain. Fins ara crec que faltaven moltes coses, per això nosaltres realment vam pensar que seria interessant plantejar una activitat així, un esdeveniment així. A Madrid, per exemple, s'havien fet bastantes coses. A nivell europeu, a Lisboa, a Berlín, hi ha molta activitat. Hi ha moltes plataformes que tenen la seu a Berlín, a Lisboa i a Manchester, per exemple. I crec que aquí a Barcelona i a Catalunya, a poc s'estan començant a fer moltes coses. Que a poc agafarà molta importància perquè Barcelona al final també és una ciutat molt atractiva i tal, i crec que la gent del món dels NFTs també li agrada. La majoria d'artistes d'aquesta exposició són locals o nacionals, sí que és veritat que en tenim un parell d'internacionals, però hem intentat crear aquesta comunitat i donar a veure que es coneguin entre ells i que hi hagi una mica de comunitat dels artistes que tenim aquí a prop. Tenim la idea que sigui un esdeveniment amb continuïtat, això és una mica l'inici, i esperem que això vagi més enllà. Estem fent moltes col·laboracions amb diferents entitats i diferents artistes i col·lectius i la nostra idea és això, és crear comunitat. Una de les peces que ens agradaria destacar és la Olea del Solimán López. Això és oli d'oliva, que simbolitza una mica l'or líquid, que li podríem dir la salut, el benestar, el Mediterrani. I aquí ha fet la seqüència del DNA de l'oli d'oliva, que veureu que aquí ha estat tot el còdic, i allà ha fet la versió digitalitzada en 3D de lo que és aquesta olea. Ella ha creat aquesta olea tridimensional que simbolitza l'ADN de l'oli d'oliva i l'ha tokenitzat. I aleshores tu pots comprar-te aquesta peça que és el DNA de l'oli d'oliva real. Doncs aquí tenim un exemple això són cares de l'ànima, que són petits dibuixets que feia el Bigas Luna sobre notes que ell també feia, i aleshores va crear una plataforma que es deia Microcosmos, on l'usuari podia triar un dels trossets d'aquesta cara i augmentar-la molt gran i quedar-se un print de la part que ell havia triat. Ara hem anat un pas més enllà i el que hem fet és digitalitzar aquestes cares. Aleshores, l'usuari pot triar la part que vulgui, pot girar-la, pot decidir quina és la que vol, i un cop decideixi, tira endavant i la tokenitzem i es queda a compra el token d'aquest trosset, d'aquesta cara que va fer el Bigas Luna l'any 2009.